Benvinguts a la Diamond Cheese League! Està a punt de començar la prova de salt de llargada de ratolins. Saltarà primer el ratolí d'en Marc. Però si jo no tinc ratolí. Per què no te'n fas un? Perquè no en sé. Va, vinga, que t'ensenyo com fer-ne un. Sí? Sí. Mira, agafeu un globus allargat i l'infleu amb un inflador. És important que no l'infleu tot, que us quedi un tros desinflat així, com aquest, que ho veieu? I li feu un nus a la punta. I ara, agafo el globus i li fem tres boles enroscant-lo sobre si mateix. Una bola, dues boles i tres boles. Dues boles seran per les orelles del ratolí i la tercera pel morro. Ara agafeu la primera i tercera bola, les ajunteu, la primera i la tercera, i les gireu així. Molt bé, com està fent el Marc. Perfecte, i ja tindreu el vostre ratolinet. Tres boles. Ho plego avall, giro per aquí. Ja tinc un ratolí! I si voleu que el vostre ratolí salti molt amunt, agafeu el ratolí, li estireu la cua, deixeu anar i saltarà. Perfecte, ara sí que estem a punt de començar la prova de salt de llargada de ratolins de la Diamond Cheese League. Començarem amb el salt del ratolí d'en Wowsy. En Wowsy demana al públic assistent que aplaudeixi mentre ell i el ratolí fan l'aproximació al fossat. El ratolí d'en Wowsy es prepara. Li estiren la cua i... un salt espectacular, la millor marca mundial de l'any! Ara li toca el ratolí d'en Marc. Tot és possible a la Diamond Cheese League, però superar la marca aconseguida serà molt difícil per un que fa molt poc que l'han acabat d'inflar. En Marc també demana el suport del públic. Aquesta no és la mateixa. Tot sembla en contra del ratolí d'en Marc, que es prepara. Li estiren la cua i... no pot ser! Un